Barcelona és desconnectar. És volar. Barcelona és descobrir. És un conte de princeses i dracs. És compartir. Barcelona és tocar el cel. Barcelona és aturar el temps. Barcelona és vida. És estimar. Barcelona és única. És un munt de likes. Quina Barcelona coneixes tu? Descobreix-les totes a barcelonaesmoltmes.cat. Diputació de Barcelona.